Hi ha contes llargs per als dies de pluja, contes curts per quan no es té temps. Hi ha històries que et porten a pobles petits i tan llunyans que ni tan sols els records et troben. Us han explicat mai un conte de por? Heu tingut la necessitat de tancar el llum i tapar-vos amb el cap la manta per no escoltar cap dels sorolls que hi ha fora? Sabeu, a en Paul Robles i a mi ens agraden les històries. Ens agraden els boscos, la nit, la foscor i passejar. La nit de tots els boscos, un bosc de nit. La nit que passeja entremig de tots els boscos. Així comença la nostra història, jugant amb totes les paraules. A en Paul i a mi ens agrada passejar pel bosc de la Devesa, allà on te diuen i conten i diuen que fa molt i molt de temps hi va viure un serpent. Un dia buscàvem la seva cabellera llarga, el seu diamant brillant. Buscàvem un soroll esgarrifós, un fantasma llafiscós, una història per no dormir. I mentre buscàvem i buscàvem i buscàvem, amb la llum de les nostres lots i aquella lluna perfecta, el bosc semblava un paisatge de columnes gòtiques. Estàvem a punt de marxar quan de sobte, a davant nostre, hi va aparèixer com per art de màgia una porta vermella. En Paul em va dir, i si mirem pel forat del pany? I si passem? I si mirem què hi trobem a l'altra banda? Jo li vaig dir que no, que a mi em feia por. Però sabeu, quan estàvem a punt de marxar, la porta, tota sola, es va obrir. Què penseu que va sortir? Què penseu que hi vàrem trobar? Si ens ajudeu a estirar el fil, aquesta història, amb la següent càpsula podrem acabar. Sí? Ens ajudeu?